Hola, com estàs? Avui vull respondre a una pregunta molt habitual que em fan clientes, sobretot quan noten que el públic comencen a dubtar entre elles i altres professionals. És a dir, ja les persones comencen a dubtar si que fa un professional o un altre pel preu o perquè no veuen clarament per quin motiu les haurien de triar en elles i no una altra persona. Bàsicament, avui respondrem la pregunta: com em puc diferenciar de la competència? I això sobretot passa quan notem que el públic està decidint entre tu i altres professionals, amb serveis molt similars, i no acaben de veure ben bé per què t'haurien de triar a tu, com comentava. Per exemple, un cas molt típic. Dues nutricionistes que ofereixen sessions individuals i una ho ofereix a 85 euros i l'altra a 65 euros. I clar, la persona no sap quina de les dues triar perquè tampoc comuniquen gaire diferent, la proposta és molt similar i diuen, home, doncs ja, per tant m'estalvio 20 euros i vaig amb la persona que ho fa més econòmic perquè com que tampoc acabo d'entendre per quin motiu hauria d'anar amb la persona que m'ofereix un servei una mica més car. I això, quan passa, passa una cosa molt, molt perillosa pel nostre negoci. I és que acabem competint per preu. I aquesta és de les pitjors coses que ens poden passar perquè ens frenen totalment el creixement. Però no pateixis, que hi ha molta gent que està aquí i és a partir de començar a treballar la comunicació, el màrqueting, que poden sortir d'aquest espiral de lluita constant pels preus. A més, aquí passa una cosa que justament per això ho vaig a treballar molt amb les persones que acompanyo, que és que quan els clients comencen a arribar per internet i no per recomanació directa, ja no hi ha prou en fer-ho bé i ja està, sinó que necessitem una proposta que ens faci diferents, però que també es pot portar molts altres avantatges. Així que anem a respondre a aquesta pregunta, però abans em presento. Bé, jo sóc la Rosa Cols, sóc consultora de comunicació i màrqueting des de fa més de 10 anys i actualment acompanyo a professionals a través de la Brúixola Digital, una comunitat on els ajudo a recuperar el rumb del seu negoci digital amb una estratègia de comunicació i màrqueting fàcil de portar en el seu dia a dia. Ara sí, anem a respondre a aquesta pregunta. Com em puc diferenciar de la competència? A veure, et seré sincera. Això de la diferència és una de les coses més complicades de treballar en tema de màrqueting. És un tema complex que normalment es treballa més des de la pròpia marca, des de la pròpia des de l'ADN de la mateixa marca o del mateix negoci. Però avui no vull que ens anem per les branques, que anem a parlar sobre què fa diferent una marca d'una altra, etc, sinó que vull que ens centrem en una cosa molt tangible perquè puguis emportar-te aquest aprenentatge des de ja i que puguis començar a pensar de manera diferent com fas les coses en el teu negoci. Vull que deixis de mirar a la marca en general, com comentava, i vull que ens fixem en això més tangible que són els teus serveis. Moltes vegades, quan no hi ha aquesta diferenciació, és perquè estem oferint serveis molt bàsics en el nostre sector. El més típic, per exemple, doncs, ofereixes una sessió individual, però sense un objectiu concret, simplement una sessió individual, vens i ja està, i parlem sobre el teu tema, ja sigui perquè et dediques a psicologia, la nutrició, al tema d'entrenament personal, sigui el que sigui. O potser, en comptes d'oferir només una sessió individual, ofereixes un pack de sessions individuals, però tampoc sense un tema concret. O potser ofereixes el que sigui que ofereixen la majoria de persones en el teu sector, perquè si els hi funcionen als altres, doncs a mi també em funcionarà, no? Moltes vegades ho pensem així. I això fa, al final, que sigui molt fàcil de comparar-te amb altres professionals i que es fixin moltes vegades amb els preus. Llavors entrem en aquesta guerra de preus que hauríem d'evitar, sigui com sigui, a través de la comunicació i el màrqueting. Per això avui et vull parlar d'una peça clau que solen treballar els negocis digitals que realment tenen estratègia, i és que m'agradaria que avui comencessis a pensar en els teus serveis d'una manera una mica diferent. A partir del coneixement profund que tens sobre el teu client,
però també pensant en tu, en com t'agrada treballar, en què vols oferir i sobretot al final quina és la teva manera de fer les coses, la teva filosofia. I aquí vull fer un petit incís, i és que potser si estàs començant des de zero et serà una miqueta més complicat fer aquests exercicis, perquè al final, quan comences des de zero, encara estàs en una fase d'exploració, de veure quins són aquests clients que més t'agraden, o aquesta manera de treballar, o al final encara t'has d'acabar de formar una miqueta més de manera concreta en els teus serveis. I és normal si, per exemple, ara escoltes aquest podcast i dius, ostres, no, és que no sé per on tirar. Això vol dir que encara et queda marge per poder explorar què és el que a tu t'agrada i com t'agradaria fer les coses per diferenciar-te. Bé, tornem al tema per a aquestes persones que sí que ja tenen una miqueta més d'experiència i coneixen profundament el client, com comentava, i és que avui m'agradaria que comencessis a pensar no tant en serveis, sinó en propostes ideals. Com crear-la en el pas a pas és una cosa que explico sobretot a la brúixola digital i també en el servei Room Digital, que ara mateix crec que necessitaria una hora ben bona per poder-te-la explicar i que em reservo sobretot per les persones que treballen amb mi, però sí que m'agradaria explicar-te com 3 punts clau que veig que funcionen molt en aquestes propostes ideals, en aquests serveis que no només és un servei bàsic, sinó que està dissenyat sobretot per una persona en concret o per un tipus de client en concret. Llavors, anem amb aquests aprenentatges clau que crec que et poden servir molt per començar a millorar. El primer aprenentatge és que una proposta ideal no se centra en el propi contingut del servei, sinó que se centra en la transformació. És a dir, la persona no se centra tant en què és el que inclou, sinó quin canvi aconsegueix la persona gràcies a tu. Deixa de pensar en què inclou, sinó en quina és la transformació, quin és el camí que recorre la persona gràcies a la teva proposta. El segon punt a tenir en compte és que una proposta ideal normalment té nom i una entitat pròpia, igual que la brúixola digital té entitat pròpia. Jo li podria haver dit simplement subscripció grupal de màrqueting i comunicació, però no té tant de glamour, oi, com és la brúixola digital, que a més crec que representa molt bé el que significa per a les persones que estan dins. Això sempre em sembla increïble, perquè és que ho he vist amb moltes clientes i amb moltes companyes, que quan el servei té un nom, quan es treballa en tota aquesta part d'identitat del propi servei, de cop em sembla molt millor, no? És com la percepció que tenim d'aquest servei, encara que sigui exactament el mateix, de cop i volta té una entitat, té un cos i ens sembla molt millor i estem molt més disposats a veure què és el que ens ofereix, ens desperta la curiositat. I a més, aquest tipus de serveis ja no són una sessió sense saber ben bé cap a on vas, sinó que es converteixen en una experiència concreta amb aquesta identitat pròpia. I tercer punt, i molt molt important, i veig que moltes vegades no hi posem prou pes, però realment és un punt superclau, és que una proposta ideal té una metodologia replicable, una metodologia pròpia, a més. I al final és aquesta manera de fer que segurament tu ja tens, que et funciona i que a més és un pas a pas que es pot explicar i que pots demostrar amb casos reals, amb testimonis, amb resultats, que vindria a ser una miqueta així com la recepta secreta aquella beguda refrescant, ja saps a quina em refereixo. Per tant, com a resum, és molt important que t'enfoquis primer en una transformació. Segon, que la proposta tingui un nom i una entitat pròpia, dona-li el pes que es mereix. I tercer, que ho treballis a partir d'una metodologia pròpia i replicable. Al final, si vull que et quedis amb una idea clau, és aquesta. Deixa d'oferir serveis estàndard i comença a crear propostes que no siguin comparables amb els teus competidors. És a dir, que deixis d'oferir sessions soltes i que comencis a fer propostes que realment estiguin enfocades a acompanyar el teu client de veritat. I per posar-ho en pràctica, et recomano la següent acció. Comença a pensar en quina és la teva pròpia metodologia i posa-li un nom. Estic segura que per la teva formació personal o per la teva experiència, la teva manera de treballar, els teus valors, la teva proposta, ja fas moltes coses diferents a la teva competència.
I ara toca posar-les en valor, posar-los un nom i atrevir-te a comunicar-ho per poder acompanyar aquests clients cap a un objectiu concret que tu els hi vulguis acompanyar i que les persones també estiguin desitjant arribar-hi. Bé, i fins aquí la meva resposta. Si tens una pregunta concreta sobre màrqueting, comunicació o estratègia i vols que la respongui en aquest espai, pots deixar-la als comentaris. I si tot això del màrqueting i la comunicació et costa, no saps per on tirar i vols més claredat per orientar la teva estratègia, recorda que podem treballar amb el servei Rumb Digital. Durant 3 setmanes t'acompanyaré per poder definir la teva comunicació, els teus serveis i una estratègia digital molt fàcil de mantenir. Si vols més informació, et deixo l'enllaç a la descripció. Ens tornem a trobar la setmana que ve, on m'agradaria compartir amb tu una reflexió que m'acompanya des de fa anys. Per què no hauries de comunicar el teu present? Fins llavors, t'envio una forta abraçada.